Òdena ha inaugurat aquest dissabte la nova biblioteca del municipi. L'acte ha estat presidit per Marc Castells, president de la Diputació de Barcelona en funcions, Francisco Guisado, alcalde d'Òdena també en funcions, i el cap de Servei d'Arquitectura, Conservació i Millora del Patrimoni de la Generalitat de Catalunya, Jordi Segura. La biblioteca d'Òdena, la Tzavara, obrirà a les tardes de dilluns a divendres i els dimecres i dissabtes al matí. El nou equipament s'ha estrenat a l'edifici reformat del que havia estat l'antic centre fraternal i instructiu d'Òdena. Les obres han durat 3 anys i hi haurà dos serveis independents, la biblioteca a les dues plantes superiors i el centre de dia per la gent gran a la planta baixa. Tenim un municipi que restava dempeus poquetes coses de lo que era del seu patrimoni cultural i arquitectònic. Aquest era un, aquest centre fraternal, el que popularment coneixem com a centre republicà, i 80 anys més tard, de la mà de la Diputació de Barcelona, hem estat capaços de tornar a obrir una biblioteca. Una biblioteca en aquest edifici que ja en tenia una, fa 80 anys. I hem tornat a recuperar l'esperit d'aquells vells republicans que en el seu moment van tenir, en un moment encara pitjor que aquest segur, un equipament cultural de primer nivell, i avui doncs, el tornem a tenir. I és per mi un dia d'enorme, enorme felicitat. I ho fem recuperant també aquest patrimoni cultural del municipi, que resta d'ampeu ben poqueta cosa, però que volem conservar. De la seva banda, Marc Castells ha recordat que un dels objectius principals de la Diputació de Barcelona és donar un servei públic de qualitat amb unes instal·lacions com aquesta, que són, ha dit, de primer ordre. Ens molt contents com a Diputació de Barcelona d'haver col·laborat amb l'Ajuntament d'Òdena en la inauguració de la 227a biblioteca, aquesta la Tzavara d'Òdena, com a biblioteca de la xarxa municipal de biblioteques, que ve d'una llarga tradició de 101 anys d'història de l'època de la Mancomunitat, on es van crear les biblioteques populars, i lligat amb aquest projecte que van fer Prat de la Riba i Eugeni d'Ors, doncs avui lliguem aquest fil roig amb aquesta darrera inauguració d'aquesta biblioteca, que és per donar ús al municipi d'Òdena, està clar, però també a tota la xarxa de biblioteques de la nostra demarcació. Encantats d'haver-ho fet aquí, a Òdena, un municipi de 3.600 habitants que té un equipament de luxe, amb una triple filosofia. La primera, la de donar un servei públic de qualitat. Això és importantíssim. La segona és de generar aquest progrés col·lectiu que tots volem i, sobretot, el de fer que la cultura sigui accessible i descentralitzada. Aquesta és una de les prioritats que la Diputació de Barcelona ha volgut exercir i que, per tant, estem molt orgullosos de que conjuntament l'Ajuntament d'Òdena, en aquest cas també la Generalitat de Catalunya i la Diputació de Barcelona, aquesta triple aliança ha fet possible que avui Òdena tingui un equipament de primera i, per tant, que tots els seus ciutadans se puguin sentir orgullosos de viure en un petit municipi però que té molt de futur. El despatx Sumo Arquitectes ha estat l'encarregat del projecte, que ha estat finançat al 50% pel Pla de Barris de la Generalitat de Catalunya. Amb l'obertura de la Tzavara, la xarxa de biblioteques municipals de la Diputació de Barcelona compta amb un total de 227 biblioteques. Aquest servei formarà part de la prova pilot del nou servei d'accés lliure 24 hores que es vol introduir a la xarxa de biblioteques municipals de la Diputació de Barcelona, que prèvia identificació de l'usuari amb un lector extern del carnet permetria l'accés permanent a la biblioteca amb videovigilància, un servei pensat sobretot per l'època d'exàmens. De moment, però, encara no s'ha posat en marxa. De la mà de la Diputació de Barcelona, el que volem fer és posar en marxa una prova pilot perquè aquesta biblioteca, que tindrà un horari d'atenció al públic, que és el que ja s'està establert, però que també pugui tenir accés amb ella tots els joves del municipi que signin un conveni de bon ús de les instal·lacions amb l'Ajuntament i que a través de targes, de claus intel·ligents o del mòbil puguin entrar, obrir les portes, sigui dissabtes a la tarda, diumenges al matí, diumenges a la tarda, perquè així puguin tenir accés a aquest espai, sobretot de cara i pensant sempre en els estudiants que trobin el marc adient per tenir un ambient d'estudi adequat. Amb l'entrada del servei de la nova biblioteca, el Bibliobús Montserrat deixarà de visitar Òdena i podrà incrementar la freqüència de pas en els municipis de Carme i Jorba. Tots dos pobles passaran de rebre el Bibliobús quinzenalment a fer-ho cada setmana.